Treu la llengua de l'armari. Us presentem el grup de suport a la nostra llengua Treu la llengua de l'armari, fomentant l'ús del català a l'ambient LGBTIQ+. Descobreix com un grup de voluntaris activistes treballen per promoure l'ús de la llengua catalana a l'ambient. Grups de conversa per parlar català. Som actius en xarxes socials divulgant i fent difusió d'activitats i continguts LGBTIQ+ en català. Tenim una comunitat de grups de WhatsApp per activitats i debat. Trobades presencials de conversa a espais i bars d'ambient a locals tant de Barcelona com de Sitges. Anunciem les nostres trobades amb cartells i especialment a través de Meetup, Instagram, Twitter i WhatsApp. I donem difusió al conjunt de la comunitat LGBTIQ+ en els seus continguts en català a través de les xarxes socials, així com també els nostres esdeveniments. Seguim un model descentralitzat delegant tasques per projectes de voluntaris interessats en col·laborar en els nostres projectes. Per ser d'una colla de Treu la llengua de l'armari només cal que assisteixis a les nostres trobades quan et quadri l'agenda. Els nostres activistes també participen en tots els projectes on tenen energies i ganes de sumar. Només cal que col·laborem per aconseguir avançar en els nostres objectius. Els nostres projectes principals de funcionament són: la coordinació entre projectes, activitats i les colles locals és la clau per aconseguir avançar. Audiovisuals. Creem i difonem contingut per a fer arribar el nostre missatge i promocionar l'ús de la nostra llengua a la comunitat LGBTIQ+. Gestionem les xarxes socials creant i difonent continguts i esdeveniments LGBTIQ+ en català. Contribuïm a preservar i enriquir la llengua catalana amb el nostre diccionari LGBTIQ+, on convidem a través de les nostres xarxes a trobar alternatives a cada concepte, de manera divertida i col·laborativa. Cat Baret, organitzem i divulguem espectacles per celebrar la diversitat i la cultura. Fomentem la participació i l'alegria amb les nostres sessions de karaoke en català. Canta en català també a casa amb les nostres llistes. I organització de les sortides per part de cadascun dels grups locals. Subscriu-te a les nostres xarxes i inscriu-te a una de les nostres properes trobades de conversa en català per Meetup.